això de les subvencions, per exemple, vaig començar a familiaritzar-me en això, en fer subvencions, i de fet amb el CAU, la primera subvenció que em vaig presentar va ser una del CAU per una festa. Cuando no tienes los recursos para contratar una campaña comunicativa, pues entre todas hemos aprendido a pensarnos un cartel, a pensarnos un tweet, a manejar las redes, hemos hecho nuestros propios manuales. Me manejo muy bien en el tema digital, ¿no? Las redes sociales, las plataformas digitales. Es una cosa que he tenido la oportunidad en la asociación donde me encuentro de tocarlo muchísimo, de llevar las cuentas de Instagram, Twitter, de Facebook, del blog i també de YouTube. Dins d'aquest àmbit cultural vaig començar a desenvolupar pressupostos, tot el tema de comunicació a les xarxes també ho vaig aprendre sobretot a un col·lectiu de Manresa que vaig estar primer, que es deia de Natura Cultura.